residencial de Los Angeles, les 20:15 del vespre. Oh, quin dia que he tingut. Estic rendit. Sort que ja sóc a casa. I ara tenim tota la nit per estar junts. Aquesta companyia aèria fa por. Casa de les espies, les 8 del matí. Què és això? No ho sé, crec que ens envaeixen. Més que envair casa nostra, sembla que hi volen fer una festa. Us parlo en nom de la companyia Blingjet. Qui de vosaltres és la Clover? Soc jo! L'enhorabona, doncs. Has guanyat un viatge en el vol inaugural de Blingjet, una nova companyia aèria superràpida i supermoderna. Ostres, que fort! De debò que he guanyat? L'avió de la Blingjet us portarà a tu i a una colla de mega famosos de tot el món, de Los Angeles a París, en un tancar i obrir d'ulls. Ho heu sentit, això? Me'n vaig de viatge a París amb una colla de mega famosos de tot el món! Esclar que ho hem sentit. Som aquí. Estic tan emocionada que ni m'adono que porto els cabells fets un desastre. D'aquí a no res estaré envoltada de gent com jo. Vaja, no en tenia ni idea que la Clover fos una mega famosa. Per què feu aquesta cara, que no esteu contentes? Esclar, dona, però també ens sap una mica de greu no haver guanyat nosaltres. Per guanyar, primer hauríeu d'haver enviat una carta per participar en el superconcurs de Blingjet. Ah, ja les vam enviar, les cartes per participar en el superconcurs. La Clover les va tirar a la bústia. Oi que sí? Ai, ho sento, noiet. Què? Com ens ho has pogut fer, això? Volies sabotejar les nostres possibilitats de guanyar? És clar que no, però em feia tanta il·lusió que volia estar supersegura que la meva carta arribés i vaig posar més segells del compte. Per això no me'n van quedar per les vostres. Ja pots preparar l'equipatge. T'esperem a l'aeroport. No passa res. Si ens dones el bitllet, no t'ho tindrem en compte. Exacte, i així no et sentiràs culpable. No, he guanyat jo i ja aniré jo. Què us heu cregut? Ho decidirem a sols. Què us sembla? Jo diria que quan l'hostessa dic l'enhorabona, Clover, ets la guanyadora. No l'heu entès. El que no hem entès és perquè no vas enviar les nostres cartes. Parlant de guanyadors, d'entre els milers de gens que té la UP, heu tingut la sort que us seleccionessin per posar a prova l'última tongada de dispositius ultramoderns. Oi, que és emocionant! Amb nosaltres no hi compti. Busquis algú altre que li faci de conillet d'índies. Vostè mateix ha dit que eren molts. Jo he fet el que he pogut perquè us fes il·lusió, però com que ja veig que no... Ho sento, però hi esteu obligades. Oh, em sap greu, però jo no puc. He guanyat un viatge en el vol inaugural de la companyia Blingjet. I, evidentment, la meva vida social és més important que provar els dispositius de la UP. Quina sort! I no saps com me n'alegro per tu, tot i que he de confessar que estic una mica gelós perquè jo no he guanyat. Què? Vostè també hi participava en aquest concurs? Evidentment, l'avió de la Blingjet és una meravella de la tecnologia i representa una revolució en el camp del transport aeri. A més, per si no ho sabíeu, jo, quan era jove, formava part de la Jet Set de l'època. Haureu de provar els dispositius nous vosaltres dues soles. Però què? Moltes gràcies, ni de cuna. Bon voyage, Clover! Aeroport Internacional de Los Angeles, les 2 de la tarda. Viatge gratis, un munt de famosos. És genial! Es pot demanar res més? L'avió disposa de discoteca, restaurant francès de 5 forquilles, gimnàs equipat i un sistema d'aterratge infal·lible amb aerofrens de tecnologia punta. L'acompanyo al seu seient? Ja hi som, 5D. Em toca seure al costat dels nois del famós grup de hip-hop Trio Triple. En Dan, l'Stan i en Jan. Són
Sou el millor trio prefabricat que hi ha en aquests moments en tot el panorama musical mundial. Hola. Hola! Ai, quan ho sàpiguen l'Àlex i la Sam! Si els hi presento els trio triple, em perdonaran que no els hi hagués enviat les cartes. Què? Què me'n dieu de les noves faixes emissores d'escalfor, eh? Ai, no! Ai, sisplau, prou! Això no hi ha qui ho aguanti! Ens la podem treure! Em cremo! Ai, Rigui! Hola, Sam! Hola, Àlex! He pensat que us agradaria saludar els trio triple! Hola. Et deu divertir refregar-nos per la cara que tu passes la mar de bé! Doncs ho sento, però ara mateix no és un bon moment! Sisplau, apaguin els aparells electrònics i preparin-se per l'enlairament. Com us l'heu posat, al cinturó? Oh, que guapo! Moltes gràcies! Hem arribat a l'altura de creuer. A partir d'aquest moment es poden aixecar dels seients i poden utilitzar tots els serveis que els ofereix la companyia. Nois, he d'anar al lavabo. Quines coses, eh? Ens hem quedat tots tres sols. Què us agradaria fer ara? Fa una bona estona que no veig en Jan. No pateixis, deu ser a la sauna. L'aire condicionat dels avions és fatal per la pell. Ai, no me'n parlis. Quan aterrem el primer que faré serà posar-me crema. El GPS diu que ja hem passat París? Que estrany. Ostres, quina rapidesa! Que fort! Què puc fer per vostè? Només li volia comentar que el GPS deu estar espatllat perquè indica que ja hem passat París. Ho sento, però això li hauria de comentar al capità. Sisplau, acompanyi'm. Capità, li presento la Clover, la guanyadora del concurs de la companyia. M'ha cridat perquè li volia fer una pregunta i li he portat. Nosaltres tenim un lema. El servim amb un somriure que val $1.000.000. Què vols saber? Doncs res, només que he vist que el sistema de GPS indicava que ja havíem passat París i... I és veritat. El vol anava tan bé que no teníem ganes de parar. La veritat és que no aterrarem mai. Volaré per l'immens cel blau en companyia dels meus nous amics mega famosos per sempre més. Però com pot ser? Els avions necessiten combustible. Aquest funciona amb energia hidroelèctrica. Recull la condensació d'aigua dels núvols. L'Autoritat Aeroportuària Internacional el farà aterrar. És més ràpid que la velocitat del so. És pràcticament impossible que cap radar el pugui detectar. Si es pensa que els famosos li permetran que el segresti, és que està... Què? Sonat? Tenint en compte tots els serveis que ofereix l'avió, ells sí que estarien sonats si volguessin baixar. I tu també. Està tocat de l'ala. I em sap greu comunicar-li que no se'n sortirà. Ui, tens molta força per ser una hostessa de vol repentinada i supermaquillada. I també peses molt. On és el capità? No t'hi escarrassis, no et podràs escapar. Aquestes portes tenen un revestiment de diamant. No les pot obrir ningú, només jo. I ara, sisplau, posa't còmode i prepara't pel llançament. El teu llançament. Va molt equivocat si es pensa que es desfarà de mi. Ostres! Per això ha segrestat tots aquests famosos? Esclar, en té tots els símptomes. La síndrome és greu. Què dius? Quina síndrome? La síndrome d'adoració de famosos. Oh, doncs tu els símptomes que notaràs seran els d'un cas greu de vertigen. Perquè ara mateix volem a una bona altura. Agafa-la! No m'agrada ser repetitiva, però ja he dit que no us en desfaríeu de mi.
Això sí que no m'ho esperava. Ah, no? Que no t'ho havia dit encara, que les hostesses eren robots. I jo li havia dit que era espia secreta? Pots córrer tant com vulguis, que d'aquí no te n'escapes! Oh, no? Ja ho veurem, això. Necessito reforços desesperadament. He de trucar a l'Àlex i la Sam. Que hi ha algú! Jan! Però què t'han fet? No pateixis, que ara mateix demano ajuda. El bigoti en funció d'amagatall l'hem dissenyat perquè hi pugueu amagar qualsevol cosa que necessiteu per més grossa que sigui. Va, digueu-me què us sembla. Una gran idea. No us sospitarà ningú que portem alguna cosa amagada al bigoti? L'únic inconvenient que hi veig és que som noies. Vol dir que és normal que portem bigoti? Em permeteu? Si has trucat per tornar a presumir del teu meravellós viatge, ja pots penjar. No és una trucada de cortesia. Tinc un problema de gran altura. Què passa? El capità Hayes té els famosos segrestats a l'avió i no pensa aterrar mai. I si no fem el que vol, ens tancaran una mena de masmorra espantosa. On ets? On ets? Surt ara mateix. Àlex! Sam! Ajudeu-me! Aguanta, dona, ja venim. Aquests dispositius no els hem provat. Gladys! Ho sento, però no tenim temps per provatures. A més, és millor provar-los sobre el terreny, els dispositius, no? Tens raó. Bona sort, noies. Ja em començo a estar tipa d'aquest casc amb motors nuclears. Ai, si no fos que vaig cagada de por, encara ho trobaria divertit. Ai, tot i que aquest casc no m'afavoreix gens. Ai! Ostres! Em sembla que se m'està acabant el combustible! Ui! Tranquil·la, Àlex, ja vinc. Si aconsegueixo controlar el meu casc, esclar. Ai, gràcies. Jo pensava que acabaria fet amigues. Ens hem d'afanyar. El combustible se'n pot acabar en qualsevol moment. Com ens ho farem per entrar a l'avió? Si obrim la porta es despressuritzarà tota la cabina. Ui. Entrarem per aquí. És el després del lavabo. En situacions desesperades s'han de prendre mesures desesperades. Provarem aquest nou dispositiu. El guant de boxa destrossa metall. Rex, que desagradable. Me'n faig creus que haguem entrat a l'avió pel vàter. Almenys havien estirat la cadena. Ah, que bé! Sabia que vindríeu. Ja us abraçaria, però és que feu una pudor, noies. Ai! No! Ai, quin fàstic! Ajudeu-me! Clover 1, vostès és robot 0. Ja veureu! Molt bona! Ara poseu-vos aquests uniformes tan carrinclons i seguiu-me. Ja l'heu eliminat, aquella pesada? Sí, aquella pesada vol dir la Clover, no, perquè encara sóc aquí. M'encantaria quedar-me a fer petar la xerrada amb vosaltres, però és que me n'he d'anar. Oh! Fa servir el comandament per desaparèixer. Impressionant. Oh, ens ha tancat per la part de fora. I també he programat l'ordinador perquè disminueixi la pressió dins de la cabina de comandament. Que dormiu bé. Què? Com estan? Tenen un bon vol? Porta un vestit preciós. Perdoni, capità. Li faria res dir-nos a quina hora arribarem a París? Sí, a mi m'hi esperen a les 8 del vespre per l'estrena. Aviat, ben aviat. Relaxin-se i aprofitin el vol. Al capdavall el viatge és el nostre destí, no? Què els hi sembla si demano que els hi portin uns gelats de pistatxo baixos en calories? Molt bé, perfecte. Nyam, nyam, pistatxo, que bo.
Tenia tantes nàusees des d'aquella vegada que la Mandy es va presentar a classe amb un top sense tirar. Si la tensió continua baixant, no estarem conscients gaire estona més. Doncs val més que demanem ajuda. Bona idea, trucaré en Jerry. No hi ha temps. Hem d'avisar els altres passatgers. Hola, superfamosos. Soc la Clover, del seient 5D. Us he de donar una mala notícia. El capità Hayes no té intenció d'aterrar a París. Us vol tenir tancats per sempre a l'avió, com si fóssiu el seu zoo de famosos. És espantós, oi? Teniu tot el dret del món a enfadar-vos, fins i tot a indignar-vos. Ens ha tancat a les meves amigues i a mi a la cabina de comandament i ens ha deixat sense oxigen. Si ens donéssiu un cop de mà, us ho agrairíem eternament, canvi. Però vostè què s'ha pensat? No se sortirà amb la seva, li asseguro. Està com un llum. Ja ho pots ben dir, està guillat. Penseu que estic guillat? Doncs ara veureu. Faré que l'avió vagi a una velocitat d'1.000.000 de quilòmetres per hora. És una velocitat tan elevada que invertirà la rotació de la Terra. El temps anirà cap enrere. La vostra fama desapareixerà i les vostres fortunes també. Agafeu-lo! Ajudeu-me! Els membres de la tripulació satisfaran les vostres necessitats. Fins ara. El teu intent d'aconseguir que els famosos ens ajudessin no ha tingut gaire èxit. I ara què fem? No ho sé. I no tenim gaire temps. Sense oxigen durarem més poc que un top de marca a les rebaixes. Dispositiu experimental 3, no ens fallis, sisplau. El que ens falta és oxigen. No sé què vols aconseguir amb un yo-yo. Ara ho veureu. Vosaltres procureu que torni a entrar oxigen a la cabina i jo intentaré frenar l'avió. Cada cop que acabem una missió he d'anar a la perruqueria. Jo no és que hi entengui gaire, però no haurien d'haver caigut unes màscares d'oxigen del sostre, ara? El capità les deu haver bloquejat amb aquell comandament a distància. Tan modern i tan empipador que té. Doncs desbloqueja-les, sisplau, desbloqueja-les. No ho hauria dit mai, que fer-me la manicura a bord d'un avió em seria tan útil. Molt bé, ja les tenim. Ara només hem de fer sortir tot l'oxigen. Això és rai. No sé si ha sigut gaire bona idea fer servir aquest dispositiu. Això deu ser ideal per treure's les arrugues. Jo no en tinc, No pensis en les arrugues, ara. Hem d'ajudar la Sam. Vine i agafa't ben fort. Entesos! Sam! Àlex, ajuda't! No et preocupis, un moment! Ui, quina mala punteria! Em sap greu, però estava tan capficada a frenar l'avió que no he pensat en l'aterratge. Doncs ja hi pots començar a pensar perquè estem caient en picat! Tranquil·les, el tema de l'aterratge està controlat. No toquis els controls de l'avió. No penso permetre de cap manera que unes noietes cregudes m'esguerrin els plans. Aquí, si hi ha algú que es creu qui sap què és vostè. A més, no s'escarrassi que tenim els controls ben controlats, ja. Tal com us explicava abans que aquest maleducat m'interrompés, aquest avió té un sistema d'aterratge infal·lible. Ara ho veureu. Ostres, ha sigut impressionant, de debò!
Ho heu fet molt bé, noies. Ens veurem a terra ferma. Gràcies per haver volat amb nosaltres. Sempre ho havia volgut dir. Adéu. I, sisplau, si voleu posar una denúncia, denuncieu-lo a ell, no a nosaltres. Som les bones de la pel·lícula. Adéu, trio-tripo. Adéu. Si mai heu de fer algun càsting, sapigueu que estic interessada. Li diré al meu agent que us enviï una foto. Ara aquí penso. Si us dono això, potser no em tindreu en compte que no us enviés les cartes. En Dan l'estan viatjant! Quina passada!